d'esperar sí a esta exposició i també de manera especial a l'Associació per la Memòria Històrica de Pego, companys i companyes meus que han vingut, l'associació que porta per nom Maria Dolors Llobet. La coneixereu a Benimeli, segur mestra de Benimeli, per tant, una figura que ha tingut una gran empenta des de l'any anterior, segur mestra de una gran empenta a Benimeli. Bé, doncs ja us deixo amb els ponents que van a parlar-vos de tot aquest tema. Gràcies. Bueno, una cosa que no, estava dient ahir també donar les gràcies a l'Ajuntament de Benimeli, com no, de manera molt específica a l'alcalde, a Pepe Bull, i al regidor Adrián Ots per la seva predisposició a la celebració de l'acte. Gràcies. Bueno, buenas tardes y gracias por haberme invitado a estar hoy aquí. Yo voy a tratar de ser breve, pero quiero hablaros de aspectos generales y sobre todo para que tengamos bien las ideas claras y no nos confundamos cuando hablamos de los deportados y deportadas valencianos. Los republicanos y republicanas valencianos que van a parar a los campos de concentración y exterminio nazis no van así por ser españoles. Eso es un error. Los alemanes, los nazis, no van persiguiendo españoles por todos los sitios. Otra cosa es cuando los cogen prisioneros lo que hacen con ellos. Esa es otra historia. Pero por ser español, y mucho menos por ser valenciano o valenciana, salvo unos pequeños, unos que luego os explicaré quiénes son, todos los demás, tanto hombres como mujeres, si son deportados a los campos nazis, es por su lucha que tienen en la Segunda Guerra Mundial contra los alemanes. Por eso, algunos de ellos son llevados a los campos nazis y vuelven a España. Y la otra mitad se queda en esos campos y llega un momento que hay que salir de ellos y se sale a través de las compañías de trabajo, a través de los batallones de marcha, a través de trabajos en diferentes empresas y a través de todo. Si malo fue, y esto simplemente lo que ocurrió en la frontera francesa, en lo que ocurrió lo que sale de aquí en los barcos al norte de África, eso no tiene nombre. Eso es en esos malditos campos de Delfa, de Guarfa y de Colón de Char, pues mejor no pensar lo que allí pasó. Aquello sí que fue un auténtico hecatombe. Pero claro, como eran 12.000, pues no pasa nada. Por lo tanto, en el tema de Francia al principio muy mal, pero si no llega a ser por Francia, mejor no pensar lo que hubiera ocurrido. Y aquí siempre digo una cosa, y ya me paso a los campos nazis. Aquí siempre digo una cosa. ¿Se imaginan a cualquiera de ustedes, a cualquiera de vosotros, lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado y domingo, haciendo lo mismo? Pasamos a la semana siguiente, lunes, martes, miércoles, jueves y viernes, haciendo lo mismo. Eso es lo que ocurría en los campos. Y gracias a los profesores y profesoras republicanos que cruzaron con ese 500.000, pues se les dio cursillos de todo, clases de todo, exposiciones de todo, y por lo menos tenían una cosa, para no morirse de asco, tenían distracción. Los cuáqueros también mandaron cientos de papeles y cientos de cuartillas para poder escribir. Y la gente pues supo leer, supo escribir, aprendió francés, matemáticas, de todo.
Y eso fue fundamental. Si no, repito, imagínense allí sin nada. Yo siempre pongo el mismo ejemplo. Cuando había que hacer las necesidades fisiológicas, pues el lugar era la playa. Posteriormente se pusieron aseos. No había papel higiénico, Allí cada uno se tenía que bañar como pudiera. Pero la playa, si tú haces las necesidades, el mar no se las lleva, las vuelve a tirar otra vez para afuera. Y así es como se vivía en Argelès, en San Ciprián y en Mancari. Los que se quedan en los campos, los que asesinan los nazis, son 412. Y de esos 412, en el campo de Gusen, asesinan a 305. Entonces, si sumamos todos los campos, cuando digo todos, son todos. Todos. Incluido Mauthausen también. Y son 412. Y en ese campo en Gusen asesinan a 305, nos tenemos que dar cuenta de la importancia que tiene el campo de Gusen, que está a 5 kilómetros de Mauthausen. Sí han fallecido, pero no han fallecido porque ellos han querido precisamente. ¿Cómo asesinan a los españoles en Gusen? De 3 formas diferentes. De 3. Tiro en la nuca, inyección de benzina en el corazón y ahogamiento en las duchas. ¿Por qué les he dicho esto? La cámara de gas no es importante para los republicanos españoles. Para las mujeres judías sí, porque las mujeres republicanas, valencianas, castellonenses, alicantinas, se liberan todas. Todas las mujeres judías mueren en los campos nazis. Entre ellas, y me van a perdonar pero siempre la nombro, Berlinen Luftig Madrid, que la asesinan con 4 años en Auschwitz. Es nacida en Onteniente. Asesinan a ella y a su madre. 4 años. Por lo tanto, eso es en referente a lo que estaba comentándoles antes. Esas son las 3 fórmulas que tienen los nazis de asesinar a los republicanos españoles. Pero cuando asesinan a los republicanos, cuando asesinan a los polacos, cuando asesinan a todos, no están como Josep y yo. Si tenemos tiempo de ver el documental, fíjense bien a un señor que le van a lavar el culo. Cuando vean la imagen les va a impresionar. Los asesinan cuando están así, cuando ya no tienen ningún gramo de fuerza en su cuerpo. Esto se los he dicho por lo que les había comentado antes. Las cámaras de gas no son importantes para los republicanos. Yo solo conozco a un valenciano que muere en cámara de gas y porque lo ve otro valenciano. Es uno de Játiva. Tuve oportunidad de hablar con su hermana y me dijo su hermana que no quería saber cómo había muerto su hermano. Los españoles en los campos nazis mueren por agotamiento físico en el trabajo. Cuando ya no tienen una sola energía en el cuerpo, entonces los nazis no tienen problemas como tenemos nosotros, de sanidad y de hospitalización. Si vienen 300 enfermos, esa noche le pegan un tiro a 300 y los 300 que vienen tienen cama. Son 2 minutos y acaba. El día 9, 37. El día 10, 58. El día 11, 12. El día 12, 10. El día 13, 4. El día 14, 11. El día 15, 15. El día 16, 8. El día 17, 8. El día 18, 16. El día 19, 40. El día 20, 28. El día 21, 27. El día 22, 15. El día 24, 26, el día 25, 32, el día 26, 14, el día 27, 10, el día 28, 14,
el día 29, 14, el día 30, 28 y el día 31, 26. Y los 3 primeros días de enero de 42, el día 1, 39, el día 2, 34 y el día 3, 24. Esos eran los asesinatos diarios de españoles en el campo de Busen. Son números fríos, porque además los familiares no se enteraban. Los españoles tuvieron en Mauthausen una gran suerte, cuando a partir muy cerca ya del 43 pudieron enviar cartas, pero esas cartas las enviaron en castellano. Y eso fue gracias a que había españoles ocupando cargos importantes en el campo y pidieron ese favor, y la SS lo hizo. Las cartas tenían que ser en idioma alemán. Los españoles no, pero claro, las cartas que eran postales pues tenían que poner que aquello lo estaba pasando de maravilla. La comida pues era agua sucia por la mañana, agua sucia a mediodía y un poquito de pan con un poquito de no sé qué por la noche. Eso es lo que hacían, pero trabajando durísimamente 12 horas todos los días. Y allí no hay ninguna ley, allí no hay nada que proteja al prisionero. Allí lo único que es que pasas por el lado de un SS, no le saludas, te pega un tiro y ahí se acaba la historia. Eso es un poquito las ideas que yo les he querido decir, principalmente que tuvieran muy claro lo que ha sido un campo nazi para un republicano español. Y por último, ¿qué pasa cuando liberan los campos? La inmensa mayoría vuelve a su país, pero los españoles no pueden volver. Los que sí que volvieron fueron los nazis, los que pudieron sí que vinieron a España y no tuvieron problemas para entrar. ¿Verdad, Josep? Los republicanos no, tuvieron que tardar un poquito. Bueno, eso es un poco las ideas que les quería decir en mi tiempo corto, que creo que no me sobrepasa. Pues ahora ya, ¿qué hago? De Bedellú, i és la persona que més anys porta investigant aquest tema de la deportació valenciana, i gràcies a ell tenim tanta informació, perquè realment fa 30 anys no hi havia gens d'informació. I vaig a parlar sobre la posada en valor de la memòria democràtica a la Marina Alta, i per això és fonamental aquest llibre. Aquest llibre ara fa 20 anys que es va publicar, i del primer llibre que jo vaig trobar en el llibre de València, estava estudiant història fa 20 anys, i passo per una llibreria i em trobo aquest llibre. I llig el nom d'un familiar que en ma casa sempre havien anomenat Asensio Vives, que era el germà del meu besavi i que, segons la meva àvia, havia mort en Auschwitz i no havien sabut res d'ell fins 30 anys després de la Guerra Civil. Aleshores, veig que aquí no mor en Auschwitz, mor en Mauthausen. Aleshores, busquem en el mapa, en aquell moment fa 20 anys, on estava en Àustria. La meva àvia l'havia conegut en vida, teníem una foto a casa guardada d'ell que era laborant, però no sabíem què li havia passat. Aleshores, en aquell moment publico un article en el Camp Fali arrel de l'entrevista a la nora d'Asensio. Què passa? Que aquella dona havia sentit històries de la Segona Guerra Mundial, de la Guerra Civil, el seu home també li havia contat per el que pensaven que li havia passat a son pare, etc. Adrián, quan el conec, em diu: tot això és mentira, no n'hi havia càmeres de gas en el 41 en Mauthausen. I a partir d'ahí comencem a buscar informació, el conec a ell i comencem a treballar en la posada en valor. Després publica aquest llibre, el també d'Adrián, el camp de Busen, el cementeri dels republicans espanyols. Això està en les biblioteques, el podeu consultar. Tenim el Comando César, que avui parlarem del deportat d'ací de Benimeli, que va estar en el Comando César, i els dos últims llibres que s'han publicat per part d'Adrián són Valencianos y Valencianos deportados en los campos nazis i Deportació. Teniu ahí tot el context general que avui
ens ha fet un resum. I per als 18 deportats de la Marina Alta ens va fer el favor de fer-nos un article a la revista UAS de l'Institut d'Estudis Comarcals de la Marina Alta, del qual som membre de la Junta, i aquí tenim assassinats per nazisme a la Marina Alta, 18 republicans a la Marina en els cas d'extermini nazis. Això ho podeu consultar a internet, està una xicota biografia dels 18 deportats de la Marina Alta. Ja per a continuar un poc, posar aquestes imatges, perquè són realment els protagonistes de tots aquests actes, els republicans i republicanes que van aconseguir eixir dels camps, que posen els espanyols antifascistes, salut de l'enforcament, treballant aquests temes, no seria possible, aquests actes. Ja que moltes gràcies per vindre, perdoneu este tema de la tecnologia que no sé què, per exemple, falla, ens sabotegen, i ara Adam també parlarà del deportat de la Manuel Ginestar. Sí. I després també podeu veure la placa a IFA, d'acord? Gràcies per vindre i si et dones després de la Bé, se estan preparant ahí, a veure si podem veure aquestes imatges finals. Jo vos adelanto un poquet ara el que serà la intervenció de... Sí? Vale, però mentrestant jo faré la intervenció que va fer Adam. Ell es centrarà ara en el que seria la figura del Tibano Valet, com es coneixia més així a Benimeli. D'acord? Val. El que volia comentar... Sí, la tenim ahí. Que mentre Josep acaba de mostrar les imatges, el que va fer ara més parlar més concretament ja de la figura de Manuel Ginestar. Ell, no sé si he adelantat algunes coses perquè vull dir la informació, vol dir jo alguna que tindré en ment. Ara parlarà Josep. Bueno, ja ràpidament les fotos. Com ja te l'any 2012 vam fer un documental, Estació de Peaje, gràcies també a l'associació de Pego que va fer, va posar la placa en el camp, l'exposició, el viatge que va fer els alumnes de Pego, l'alcalde i el president Simó Puig. La primera placa que es va posar a la Marina Alta la van posar a la gent de Pego, es van adelantar a nosaltres que tenim preparat a Dènia, però l'important és que a Pego n'hi ha placa, a Dènia n'hi ha placa, a Cinc n'hi ha placa, d'acord, d'homenatge. I a més la seva és molt xula. A Dènia van començar l'any 2018 en una conferència, en uns actes, com jo també estava de Comagó, important, en l'institut, exposicions de Todolí, llibres, una exposició en Dènia, la placa del cementeri, memòria des d'Enies, víctimes del nazisme, els camps d'extermini, aquí en alguns familiars, d'acord? La conselleria d'aquell moment es va concedir les plaques, podeu veure aquí l'acte també, el president. Cada any fem els actes al cementeri de Dènia, que podem veure a familiars i polítics, no sé què passa amb això. D'uns familiars que no coneixien ni què tenien a Tarragona, imagineu, a este de Asensio Vives, del meu avantpassat, Vicente Pérez, un carabiner republicà de Dènia, que va sobreviure, va tindre un final tràgic en França. Jaume Crespo Bengut, esta foto era inèdita, no la coneixíem, és el tio avi de Bernat Cardona, oncle avi de Bernat Cardona. Els dos deportats de Xàbia, Manuel Ginestar de Benimeli, que ens parlaven d'ell, José Carlos Marsal, de Pedeguer. De Cinc de Pego, només tenim 3 fotos, has parlat de gent al Mel, de moment només hi ha 3 fotos, si algun dia n'aparegueren entre 2 mesos, estaria molt bé poder ajuntar-les. De Cal tenim a José Iturri Bas i a Jaime Turtur. Això ho dic també gràcies a Robert Llopis i a José Luis Luri, que han publicat 2 magnífics llibres com són República i Guerra en Cal i Canteros de Piedras Negras. I ara estem buscant fotografies del deportat de Beniarbé, de Benimaurell, de Castells, de l'altre deportat de Dènia, que el net sí que s'ha posat en contacte en l'arxiu, però després no ha donat senyals de vida, perquè no li interessa molt el tema, per desgràcia, i els 2 deportats de Pego, si algú té alguna d'informació. S'ha fet un documental sobre els nazis a Dènia, i parlava d'allà, també són els deportats, i, com vos deia, important, les jornades de memòria democràtica a la Marina Alta, fetes per l'Institut de Teulada, portem 3 edicions. S'ha publicat el llibre Una història incòmoda, sobre memòria democràtica,
la maqueta de Vies de Pego, que fa molt d'anys i molta gent que estan treballant aquest tema, exposicions, conferències, els viatges molt importants que vos deia, la memòria, però també el futur, com hem titulat des de l'arxiu de Dénia. Adrián ha participat diversos anys, la maleta de Mauthausen, etc. Les plaques que col·loquen en el camp, aquesta és la placa que es va col·locar en el camp de Gusen gràcies a la col·laboració de l'Institut de Teulada, i el llibre, com us comentava, que s'ha presentat en les terceres jornades d'exili, deportació i memòria, exposicions. També Mercè Climent va presentar en Dénia un llibre que vos recomana més enllà dels murs, les dones en els camps d'extermini nazi, en Ravensbrück. I per últim ja convidar-vos al dia 5, el dilluns 5 de maig, a les 12 al cementeri de Dénia, farem l'homenatge als espanyols, als valencians deportats i morts als camps de Mauthausen i altres camps i a totes les víctimes del nazisme, en el Dia Internacional dels Deportats. Tot això és per a que els seus noms no s'esborren mai de la història i moltes gràcies i disculpeu pel temps tecnològic. Que diga una cosa, son 2 minutos y así le pongo una pistola a mi amigo el alcalde de Pego. Esos tablés que tenéis ahí, que hoy se va a hacer el homenaje, ahí fuera, de Manuel, eso surge en una cena en Austria. Y en esa cena está Enrique, el que se está hablando, Chimo Puig y la consellera Gabriela Bravo. Y ahí surgen esos tablés que se han entregado en todo el país valenciano. Solamente ha habido una familia que ha renegado a tener el tablet de su familiar. Las demás, todas y todos, las han recogido. Ha habido algún alcalde que ha puesto mala cara, pero es su problema. Pero quería deciros, con la mayor brevedad, que eso surgió esa noche, y menos mal que estás haciendo así con la cabeza, porque sabes que es así. Y ese dicho, y también estaba Cadi España, que era entonces el jefe de gabinete de presidencia. Y esas personas que os acabo de decir fueron los que decidimos que esos tablés había que hacerlos. Simplemente es lo que os quería decir. Chimo también estaba, pero estaba un poco alejado. Perdón, Chaume, discúlpame. Eso era simplemente, que sepáis que eso fue allí donde surgió y se cumplió lo que tanto Enrique como yo estuvimos hablando del tema. Bé, gràcies per la intervenció tant d'Adrián com de Jaume i ara de Josep, m'ha confundit ara, perdó. I ara jo vaig aportar un poquet, una miqueta, una visió així humil, perquè clar, després de la seva intervenció tot es queda curt. Doncs bé, a veure, Manuel Ginestar o Manuelet, com li diem, és parent de Jaume i de Batiste. Cosí germà seu. I de Rosita també, exacte. A veure, i bé, com ja ho sabreu, va ser un deportat al camp de Mauthausen. A veure, hem de comprendre un poc que estem en un context de guerra civil i postguerra i després de guerra mundial. El que és en la postguerra, bueno, postguerra no directament, en la guerra civil, és sabut que probablement Manuelet deguera combatre en la batalla de l'Ebre al 1938 i això possiblement deguera implicar que, igual que molts espanyols, van emigrar cap a França. Temes estadístiques, n'hi ha unes estadístiques en tema de deportats espanyols a camps de concentració o camps d'extermini, que no ho ha dit Adrián, però també és correcte dir extermini. N'hi han documentats uns 9.000 espanyols, d'entre ells 700 o 700 algo més valencians, dels quals 2/3 van morir allí en els camps d'extermini.
Bé, després de lo que és la emigració de Manuelet, probablement deguera acabar en lo que es diu un camp de refugiats. Una volta va passar la batalla de l'Ebre, tots els espanyols que habitaven i que no volien quedar-se en Espanya per por a les represàlies van fugir a França i van trobar un lloc en un camp de refugiats, probablement deguera ser Argelès-sur-Mer, que es troba a la zona del Rosselló, justament a la frontera entre Espanya i França. I bé, poc més puc afegir a el que ha dit Adrià. I posa el dia del tancament, ahir del dia de l'entrada i ahir de l'alliberament. Així narra un poquet, és una referència del llibre Españoles en el Holocausto, que fa referència al propi Manuelet, el llis directament. El valenciano Manuel Ginestar, quien sobrevivió y murió en Francia el 26 de diciembre de 2000, avisó que César, como se le conocía, era despiadado por naturaleza. Tenía un preferido, un tal Flor de Lis, de apenas 20 años, lleno de instintos criminales, hasta el punto que el comando César, que es algo comentat Josep, al principio atractivo para los españoles, pronto se convirtió en una unidad a evitar. ¿Qué passa? Allí dins, a banda del control de les SS, també es van crear organitzacions internes. En este cas, el comando espanyol el controlava un espanyol, però això no implicava necessàriament una ajuda o un favoritisme cap als espanyols, encara que n'hi ha gent que diu que va ajudar a molts espanyols i, d'altre costat, diuen que no. Però la realitat és que era una organització col·laboracionista de les SS i al cap i a la fi podria ser que fos una qüestió de benefici propi. Bé, i així tenim imatges de Mauthausen, que Mauthausen, que no ho he dit, sobretot es caracteritzava per una cantera, i ahí vegeu l'escalinata, l'esforç, lo dur que podria ser i el que era el treball diari, setmanal, constant. I no res, el treball bàsicament constava en el que esteu veient. En pujar a la cantera, baixar pedres i tornar a pujar. Això era la rutina, això era la dinàmica. Crec que va comentar Batista també una anècdota que va veure Manuelet, que el qui no podia més, quan estava pujant l'escalinata o estava en la cantera, quan veien que no podia més, el tiraven del baix i s'acabó. I ja està, i acabaven ràpid. Ja he dit 3 formes, pot ser esta fora una improvisar. No res, també així en una altra referència que no he col·locat es refereixen a Manuelet com un veterano perquè probablement no va estar 2 anys, aleshores aquesta vigència segurament seria una persona desperta, analítica, que de mencionar-se, òbviament, va tindre certa rellevància allí. Sí que és veritat que, com ha dit Josep, va formar part del comando César, jo suposo més que res per a intentar protegir-se i intentar unir forces per a... suposen, això ho ha conegut avui. I bé, este és el camp de concentració secundari en el que es va desplaçar Manuelet, probablement. I així tenim imatges un poquet per acabar d'adornar un poc la meva intervenció. I unes altres encara més dures. Pues ese és el dia, probablement el dia de l'alliberament. Ahí vegeu els cossos desnutrits. En Evenset, el periòdico estava equivocat. Això és un altre camp de concentració, però
Demà. Vale. Sí, és la realitat. I ahí vegeu els cossos desnutrits, cansats, desfets, cadàvers. I ahí vegem la imatge que ha mostrat abans Josep, on els políticos espanyoles antifascistes saluden a les fuerzas liberadoras, que en este cas van ser la Unió Soviètica els que van alliberar el camp. Ahí vegem una imatge també des d'una altra perspectiva on probablement estaria Manuelet, però no l'han pogut trobar i òbviament està complicat. Fent referència a aquesta imatge, se m'ha ocorrit una qüestió que vam parlar un professor, Marc Maldó, a primer de carrera. Clar, aquesta qüestió una volta els alliberaven tenia una doble vessant. Una volta els van alliberar, van començar a buscar aliment, a buscar cases, a buscar lloc on poder resguardar-se, però sobretot per a menjar, i molts van patir de no saber gestionar els temps i, com diguem així, que es van morir d'una fartera. Tot el que havien sofrit de no menjar en una fartera o al cap de pocs dies, aquesta sobrealimentació a la que els seus cossos no estaven acostumats, malauradament van patir i molts d'ells van acabar així a la seva vida. I no res, i com a conclusió, un poquet així d'esta breu intervenció, és un poquet que hem de tindre consciència que aquestes qüestions no deuen caure en l'oblit. No poden caure en l'oblit, al igual que fa 30 anys no hi havia registres o fa molt de temps no es parlava del tema, perquè a part de que no interessava, la gent que ho havia sofert tenia por, perquè sobretot és que tenia por a les possibles represàlies, perquè, no sé si ho comentarà Jaume després, son tio no va tornar a Benimeli, o no va tornar directament, però una vegada ja va passar el franquisme i una vegada ja, aleshores, ahí estava el temor de les possibles represàlies i de les possibles qüestions annexes a això. Aleshores, és una qüestió que hem de tindre en compte i que no pot caure en l'oblit i que com a historiadors sempre ens diuen que no hem de jutjar les qüestions o els fets passats perquè són contextos diferents. Però és que aquesta qüestió no entén de contextos, per a mi. Aleshores, el que hem de fer i el que la història i el que les ciències socials ens ensenyen és sobretot aprendre dels errors. No va repetir-se la història tal qual, però sobretot hem d'aprendre dels errors. Això sobretot. I en definitiva, aquestes qüestions s'han de parlar. S'han de parlar i s'han de tractar, com bé fa l'amical de Mauthausen, s'han de homenatjar, s'ha de retre un homenatge que es mereix i sobretot parlar per a que no es perda. I ja per acabar, per a sobretot desmentir totes les fal·làcies, totes les qüestions que diuen que no va existir, perquè inclús avui en dia hi ha gent que diu que no va existir. Perquè això, de veritat, ja ho heu vist, en documentació, en fotos, sí que va existir. I bueno, res més. Gràcies. Moltíssimes gràcies als tres ponents, a Adrián, a Josep i a Adam per aquest gran treball que han fet. Podem-nos il·lustrar, sempre hem fet una tasca il·lustrativa per poder mantenir un poc tot el context en general, ja siga a nivell mundial, després a nivell de comarca i després a nivell local, en aquest cas de la figura de Manuelet. Bé, jo vaig un poquet, seria la meva part, antes de passar aquesta intervenció musical, a posar la meva part, podríem dir, com a familiar, que així, al que és la Casa Cultura, hi ha molts familiars de Manuel. O sigui, està clar que mon pare i Mateo Rosita són
podem dir que eren cosins germans directes, però són molts cosins prims, perquè en realitat tota la part de la família per part de mon pare eren molts germans. Entonces, Manolet era fill d'un germà de m'abuelo, d'acord? Però el mateix que volia comentar és que era família també per part de ma mare. Per part de ma mare era família també perquè la mare de Manolet era cosina germana de Paula Fabiana, coneixereu, sobretot per als més locals, un poquet de la cosa. Val? Bé, el que anem a fer ara és, el meu nebot Enric, jo que està per ahí, on està Enric? Està allà. Bé, la idea era contextualitzar un poc aquesta part més íntima, aquesta part més familiar, per a contar-vos un poquet el que a mi m'ha arribat, el que em contaré. Jo conec a mon tio així presencialment en l'any 78, quan jo tinc 15 anys, és quan ell pot vindre. Arrel de la llei d'amnistia, que es posa en Espanya, poden vindre els exiliats. Fins aleshores, qui havia vingut a ser eren els familiars, o sigui, la dona i els fills, la meva cosina Andrea, la Matia Andrea, era la dona d'ell, i la cosina Annie, el meu cosí Richard. La cosina Annie vingut moltes voltes a la casa de Maria José, o sigui, quasi tots els estius era així a Benimeli, d'acord? I ella és una persona coneguda, el que passa és que no la tindreu controlat. Hi ha un tio Manolet també, va faltar l'any 2000, estava posat allà. Bé, el que anem a fer Enric i jo és que vam treballar una cançó en la qual volem contar una història, podríem dir, des del punt de vista més íntim, en la qual hi ha una conversa hipotètica que no es va produir mai entre Manolet, quan estava al camp de concentració de Mauthausen, i sa mare. De fet, el que va passar que la mare i la germana, ell era orfe de pare, des de menut no tenia el pare, aleshores l'única familiar era per part de sa mare i per part dels altres de son pare. Mentre estava allà, la mare i la germana no van saber a quin lloc estava. Va haver un temps ahí que no sabien què va passar. Quan l'alliberen, quan ell intenta posar-se en contacte ja així, la mare i la germana havien mort. Hi ha un moment en el qual, no va saber mai la mare on estava, i ell quan arriba així, quan es poden contactar li confirmen que sa mare i la germana han mort. Però mentrestant, fins que li diuen això, per lo que a mi m'han contat, era ma abuela, Fabiana, la que li escrivia les cartes fent-se passar per sa mare. Però, clar, li van tenir que dir la veritat. Bé, la cançó, per a dir, és un homenatge a tots els deportats. Està clar que està pensat en ell, però va destinat a totes les persones que mai van poder tornar a encontrar. Renaixer de Mauthausen, igual que la intervenció d'avui, perquè la idea és que va haver vida després de Mauthausen, en aquest cas concret. Tinc una ressenya de la meva cosina, la filla d'Annie, Sandra, en la qual diu, ha posat en el seu mur del Facebook, que el que va veure en sa abuela va ser que no tenia un ressentiment, o sigui, ell va renaixer de lo que li va passar. Va quedar a França, va crear una família, va morir l'any 2000, però, ho diu ella, que la neta tenia molta connexió, no va tindre mai un remordiment, un malestar o una manera de poder dir resquemor contra la gent el que havia passat. Jo crec que ha sigut també per los que l'heu conegut així, era una persona que tenia aquesta part. Bé, Renaixer de Mauthausen, cançó composta per Enric i per mi mateixa. La llum del sol avui, has vist la llum de la lluna, no, només t'he vist a tu. Mirant ella als meus ulls, sense el soroll del vent passar, sense el soroll de les ones del mar, no, només crits de dolor. Així,
tot és temps de foscor. I només passem dies sense saber de tu. Però jo sé que pronter un dia nou vindrà. On estàs que el cor em batega? On estàs que el cor em fa mal? Lluny, ben lluny en la distància. Prop, pot ser d'un dia sense demà. I només passem dies sense saber de tu. Però jo sé que pronter un dia nou vindrà. I aleshores l'encontré. Sé que no serà mai. Moltes gràcies. Gràcies. Volem que siga... Un homenatge contra l'oblit. Regaixen sempre totes aquestes coses sense rencor, però que recorde. Gràcies, moltíssimes gràcies, de veritat. Ha sigut un plaer comptar en esta taula així, en aquestes explicacions, la veritat que m'ha emocionat molt. I a part, molt ben documentat tot. Demano un fort aplaudiment per als tres.